terra d'Almansa l'exèrcit Borbó. El de l'Àustria va vèncer d'un colp i sense defenses. Ocuparen comarques senceres, mal dia va néixer, que ordenà destruccions i matances, i el mal ve d'Almansa. Amb raó diuen que a tots alcança, no es pot oblidar que en la boca del poble ha quedat. Quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança! Bravo! Després que va sometre tot el país i va tractar els homes amb gran crueltat. Vinga! Pensar que era l'hora d'augmentar el poder de la seua corona i sense tardança promulgar el decret de nova planta pel qual suprimia les lleis i costums de la pràctica antiga i ens va prohibir que parlarem la llengua d'ací. Forasters vindran que de casa mos trauran. Que forasteros vendrán que de casa mos sacarán. Senyors i senyores, de la història us hem fet el recompte, si voleu seguir. En els llibres està tot.